molt bon dia a tothom. Bé, en primer lloc, agrair en primer lloc a en Xavier Martí de NEM, que avui també ens acompanya. Ara tot just també vindrà i estarà amb nosaltres també del Gremi d'Hostaleria de Mataró-Maresme, i també excusarem l'assistència, però que també han participat molt activament amb aquesta campanya de Nadal al casc antic de la plaça Gran i també la plaça de Cuba. Dit això, avui ens trobem els dos regidors, jo en nom de Promoció de Ciutat i en Xesco Gomar en nom de Cultura, per presentar-vos tot el que és la campanya de Nadal. Des dels meus eix de Promoció de Ciutat parlarem en primer lloc de la campanya publicitària. Com veieu, tenim aquí una campanya gràfica que porta com a nom Desig de veure'ns i Nadal a Mataró. Per què és així? Perquè jo crec que amb aquesta frase resumeix quin és el sentiment que tenim des de la ciutadania de retrobar-nos novament. Recordem que venim d'un anterior Nadal que ens vam veure molt condicionats per tot el que eren les limitacions i les restriccions. De fet, va afectar molt directament a la Fira de Nadal. Aquest any entenem que entrem en una nova normalitat, crec diferent, i us podrem explicar tot un seguit d'activitats que hem anat treballant de manera conjunta, fins a un total de 70 activitats que es desplegaran per tota la ciutat aquests dies de Nadal i que si no canvien i les circumstàncies no canvien en l'últim moment serà un Nadal que serà molt celebrat. Deixeu que comenci explicant-vos en quina serà la campanya publicitària promocional. Veieu que tenim aquest desig de veure'ns, està fet amb uns gràfics en el qual podem veure unes mans. Entorn al concepte de mans és el que s'està reflectint gràficament aquesta campanya. Unes mans que regalen il·lusió, unes mans també que compartim amb aquest desig de veure'ns tot en una taula. És veritat que per les dates de Nadal és el moment on s'aprofita que gent que normalment durant la resta de l'any no tenen la possibilitat de retrobar-se, és el moment per fer-ho, però també té un significat molt especial. En gent que normalment ens acostumem a veure, però fer-ho i compartir taula en aquests moments de Nadal li dona un significat molt i molt especial. També, com veureu, també el desig de veure'n descobrint la màgia. Veieu les mans amb aquesta carta, amb aquest sobre que portem en els Reis, i també dediquem també un apartat de desig de veure'n fent barri, perquè ho hem de posar en valor. Tenim una ciutat molt àmplia, molt plural, amb eixos de barris també, no solament al centre, sinó també barris com Cerdanyola, Rocafonda, que també disposaran també d'una important dinamització aquest any, i per tant també volem que es vegi gràficament. I farem una campanya, com sempre fem, en exteriors publicitaris, amb opis, lones, bosses gegants. Després també es farà insercions a mitjans de comunicació, gràfics, digitals, falques que també es faran a la ràdio. Com sempre, els banners a la web ho podeu trobar amb el mataró.cat i en el visitmataró.cat, i també en el de cultura, cultura.cat, i també es farà tota una sèrie de campanyes en xarxes socials, Twitter, Instagram i Facebook. Passem a la part de l'enllumenat de Nadal. Sabeu que és la part que per part de Promoció de Ciutat es fa la contribució a el que és tota aquesta campanya de Nadal. Com sempre tenim il·luminat tot el que és el casc antic, però també ho fem en els barris com a Cerdanyola, que tenim en Avinguda Gatassa, Josep Puig i Cadafalch. També tenim a Rocafonda, a Carretera de Mata, a Avinguda Perú, i aquest any tenim la novetat que es podrà trobar il·luminada tota l'avinguda de Francesc Macià. Seguidament us parlaré de quelcom important que moltes vegades diem, que és de poder facilitar l'estacionament, perquè no solament per la gent de Mataró, sinó també per la gent
que ens visiti a la nostra ciutat. Pensem que tenim una de les fires de Nadal més importants de tot Catalunya i que també puguem donar facilitats perquè puguin venir i puguin trobar estacionament, i es treballa des de dues accions, una que es fa des del propi Ajuntament i per una altra la campanya que també d'estacionaments fa, en aquest cas, Negoci i Empresa de Mataró, el NEM. Des de l'Ajuntament de Mataró, a través de Punsa, el que fem és promovem uns descomptes d'estacionament per tal de facilitar l'aparcament a les zones comercials de la ciutat. En concret, gaudirem de qui ens vingui a veure i visitar-nos de mitja hora d'aparcament gratuït, si deixes el cotxe més d'una hora en els pàrquings municipals. Però també aquest any afegim que hi haurà 15 minuts també de gratuïtat si aparques a la zona blanca més de 45 minuts. Per tant, tindrem tant els pàrquings municipals com en la zona blava i disposarem d'aquests 15 minuts per la zona blava de gratuïtat i mitja hora d'aparcament també gratuït en els pàrquings municipals. Entrem a parlar ara de la Fira de Nadal. Amb la Fira de Nadal tenim novetats. La novetat sobretot és que avancem aquesta Fira de Nadal i també el que és l'enllumenat de Nadal. Es farà aquest divendres, dia 26. La Fira de Nadal la podrem gaudir fins al dia 23 de desembre. Tindrem un total de 22 parades, amb tot el necessari, com sempre, a les nostres paradetes per tastar els productes de Nadal i també per decorar les nostres llars per aquests dies de festa. Els horaris del que és la Fira de Nadal seran de dilluns a dijous de 10 a 2:45 i de 8:45 a 9:15. I dels divendres a diumenges i festius de 10 fins a 2:45 i de 2:45 fins a les 9 del vespre. Finalment, parlar-vos de les activitats de dinamització comercial. Durant tota la campanya de Nadal, com us deia, les entitats comercials, les associacions oferiran diferents propostes per dinamitzar el comerç i els mercats. Disposem del parc d'atraccions infantils de Nadal. Com veieu ara, si només que us pugueu mirar des d'aquesta finestra, estan instal·lant la fira d'atraccions de Nadal a la plaça de l'Ajuntament. També comptarem amb tota una sèrie d'actuacions musicals pels carrers comercials, com és el grup Rap Pack, i faran també un tastet d'escudella solidària de la Marató de TV3 a la plaça Gran. També hi haurà tió gegant solidari, tant en el centre de la ciutat com també en el barri de Cerdanyola. També hi haurà un sorteig de paneres que estan, en aquest cas, a càrrec dels comerços de la plaça Gran i Casc Antic, que es faran el sorteig de 3 paneres amb productes dels comerços de la plaça Gran. Després també tenim per part del Mercat de la plaça de Cuba els tallers de postres de Nadal, també tenen un tió en el mercat. Es fa també un sorteig de Cap d'Any, una botifarrada, jocs populars per la Marató de TV3, una fira de paradetes d'artesania de Nadal que estarà situada que organitza l'Associació de Veïns de Via Europa. Com us deia abans, el tió de gegant que es farà a Cerdanyola, també amb activitats del carrer, que també hi participen i han organitzat l'Associació de Veïns de Cerdanyola. I també, com sempre, ens acompanyarà la Fira Màgica amb atraccions infantils i activitats en l'espai firal del nou Parc Central, que tindrà una durada del 3 de desembre al 6 de gener. Jo, en tot cas, el que sí que acabaria és convidar-vos a tots a que, com us hem explicat, el proper divendres, dia 26, a més, coincidint amb la campanya del Black Friday, que és una petició que ens han fet de manera reiterada també els comerciants, de fer coincidir l'encesa de llums de Nadal, aquesta fira de Nadal, també amb la vessant comercial. Per això el divendres, dia 26, a les 7 de la tarda, es farà l'encesa de llums de Nadal perquè pugui coincidir també amb la posada en marxa
de la fira, les paradetes de Nadal, ornaments, i perquè també es convidi a la gent a passejar, a viure el que serà una tarda ja, jo crec que molt màgica, amb aquest esperit de Nadal, on hi haurà als carrers músiques, on hi haurà tota una sèrie d'espectacles, on ens acompanyarà la llum, i des d'aquí, tant per part del regidor Gomar com de mi mateixa, us convidem que tothom hi participi. Sobre la fira de Nadal, jo volia preguntar, no sé si a nivell de restriccions hi haurà alguna restricció d'aforament, es farà algun circuit tancat com... A data d'avui no tenim cap... Sí, perdona, Xesco, si em permets. Sí. A data d'avui no tenim unes mesures de restricció d'aforament ni temes de control d'entrades i sortides. El que sí que haig de dir és que estarem expectants també quina serà l'evolució en aquests propers dies, però el que sí que notareu és que sí que hi haurà una distribució en quant a tema de passadissos molt més àmplia. És a dir, no seran uns passadissos tan estrets, sinó que la pròpia fira estarà en una distribució de parades que permetrà tenir més amplitud a l'hora de transitar per la fira. Hi haurà el mateix nombre de parades que fa 2 anys? Hi haurà, actualment seran 22 parades que tenim previstes, sí que hi ha una petita reducció de parades que no hi seran. Els dos són bàsicament dos motius. Un és que alguns dels paradistes, per la situació de pandèmia actual, han demanat com una excedència d'aquest any, però que entenem que les properes edicions hi seran amb normalitat, i després també alguns d'ells per temes de salut. El que sí que és veritat que també s'ha fet un disseny en quant a la distribució de les parades que permet més amplitud a l'hora de transitar a la fira. I el que també us dic, que a data d'avui no tenim ni un control d'aforament ni un perimetratge especial, sinó que es podrà transitar. Una altra cosa que també notareu que normalment hi havia, es posava per les actuacions, hi havia com es diu, un escenari, i aquest any no hi haurà un escenari perquè Mataró, tot Mataró, serà aquest escenari de música i d'activitats, i que per tant això també ens permetrà que no es produeixin aglomeracions de gent. Posar un escenari comporta també tenir més aglomerada la gent que hi va a veure aquestes actuacions. Hem dissenyat aquesta posada en escena de la Fira de Nadal, d'aquesta campanya de Nadal, prenent els carrers com marc on es desenvoluparan totes les activitats. Jo en tinc un enllumenat sobre aquest divendres. Es fa la mateixa distribució que els altres anys, perquè hi ha llocs que hi he passat que encara no estan els llums. Sí, la distribució és la mateixa, crec que estan relacionades a tots els carrers en els quals estaran instal·lades. Sí que és veritat que com que aquest any hem adavantat l'encesa de la llum de Nadal per fer-la coincidir també amb la campanya del Black Friday, sí que és cert que igual encara estan instal·lant. I el que també us he comunicat és que afegíem també l'avinguda Francesc Macià com un altre dels punts a enllumenar.